No et veus a Guardiola capaç? Sí. És que m'agrada que ho hagis dit perquè la gent pensa que no. A veure, tot això del món del futbol està molt clar. Ell ha dit, no ha remarcat bé el tema de la seva estimada, que és molt culer. La senyora és molt culer. És important, és molt important. És l'Helena Galera, la seva parella. Però hi ha un tema que és més important. És a dir, a part que el Pep el va promocionar i creu en ell, ja que el Torell allà se'n va. Discrepàncies amb el Guardiola, ja està anunciat. Que és un mig, jo diria que únic al món, el Busquets, que no té el ressò mediàtic perquè ell és un home amb molta timidesa i no vol assumir aquest rol d'una figura destacadíssima. Dit això, abans de les eleccions, el senyor Bartomeu li va prometre una renovació donat que estava marcada el Barça, vosaltres sabeu que hi ha unes esglaons i el Busquets estava o tenia que estar pel número 3 i ara no hi és el número 3, ¿no? El señor Busquets cobra 15 millones de euros brutos. O sea que está en una media de 7 millones y algo. Pero el señor Busquets ha tenido ofertas, dicho por el señor Oroví, sus representantes, del PSG, del Paris Saint-Germain i del Chelsea. Perdona'm, el mateix representant que Guardiola. Orovic, anava a dir això, és una del que us volia comentar. El mateix representant de Guardiola és el de Busquets, ¿eh? El Orovic ya le ha hecho saber que tiene al Barça que tiene dos ofertas de estos dos equipos. I a mi em sobta, Carazo, per una banda, jo no sé què en pensa la dona de Busquets, que el propi Busquets posi a l'alçada Guardiola que la seva dona. I és que les dones tenen molta importància en el món del futbol. Jo recordo, per exemple, recordeu Sambrota? Però Guardiola va dir l'altre dia... Perquè no estava feliç. Però perquè moltes dones de futbolistes viuen a l'ombra del seu marit. Són les dones del futbolista i, clar, han d'estar d'acord amb la vida que portarà el seu marit. Però és que és normal que posi a Guardiola a l'alçada de la seva dona, perquè va ser el que el va promocionar de tercera divisió a jugar amb el Barça. Un altre entrenador no l'hauria fet. 48 hores, 52, Guardiola va dir que ell era igual que una dona que podia fer dues coses a la vegada. Us en recordeu, no? Que es casi amb Guardiola. A mi m'ha sorprès aquestes declaracions. Sí? Home, com a culer... No ha dit res, no ha dit res dolent. S'ha deixat d'estimar, home. Sí, home, si jo estic d'acord. Si jo com a... o tu com a jugador de futbol, home, és evident que a casa qui mana és la dona, no? No tinguis cap dubte. Ja ho veuràs. Ja ho veuràs. Bueno, Marc, d'acord. Prepara't que ve forta. Però sí que... Si millor n'opineu, a veure on dormiu aquesta nit. Guardiola ha sigut el seu pare futbolístic i el va treure d'un filial que està a tercera divisió, el va agafar de 6 i el va posar a l'11 del primer equip del Barça. Llavors jo crec que va veure aquell jugador espigat, alt i va saber treure profit. Marc, però en el lloc de Yaya Touré. El titular era Touré i Yaya i va acabar prenent el lloc a Busquets i, com deia molt bé el Quique i apuntava, Touré i Yaya no continuarà al Manchester City i si alguna cosa els sobra en aquells són pasta, són diners, eh? Jo, evidentment, soc futbolista i si fos futbolista en aquest nivell, home, òbviament, quina motivació del que algun dia pugui, en la meva opinió, pugui jugar a la millor competició del món, que és la Premier League. És molt bon detall per part de Busquets que se'n recordi de Guardiola, però jo estic convençut que la colerada sentir a Busquets de la possibilitat de marxar, jo crec que és una cosa que no ens agrada. Però jo crec que ningú li ha sorprès, perquè tothom la setmana passada, quan es va anunciar que Guardiola anava al Manchester City, tothom va dir ull amb Busquets perquè ha de buscar un substitut per Yaya Touré i tothom va passar immediatament a Busquets, que era el pare futbolístic Guardiola. Para mí hay dos cosas que hay que tener en cuenta. A ver, la nariz, yo quería saber qué te decía a ti la nariz. Primero una cosa, el señor Busquets anda muy dolido con el presidente, porque fue el presidente quien le comunicó después del partido Real Madrid-Barça, que acabó 4-0-4, bajó el presidente Bartomeu a los vestuarios y Busquets hizo un partidazo ese encuentro. Uno más de los muchos que lleva. Le prometió, oye, lo que te he dicho, que te mejoraríamos, que es anualmente... Es una mejora de contrato, porque ya he dicho antes que gana 7 millones y algo libres de impuestos. ¿Sabes cuál fue la última vez que lo renovaron? ¿Sabes la última vez que lo renovaron? Hace un año, ¿eh? El 27 de febrero del 2015, a ritmo de Messi, ¿eh? A ritmo de Messi.